bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per rebre'm. Bueno, gràcies aquí per a casa convidar-me. teva. Explica'ns una miqueta qui és Olga. D'on surt Pilates en català? Bueno, mira, jo sóc Olga Rabassa i Pilates en català realment és un projecte bastant jovenet. O sigui, ha començat ara farà un any, l'estiu passat, i sorgeix d'una inquietud que tenia jo Jo soc instructora de Pilates, tinc aquest centre aquí a Mollet del Vallès on faig classes de Pilates presencials, però tenia una mica la inquietud de com podia fer algun negoci més online que em permetés arribar a molta més gent, però alhora tenir també més llibertat en els meus horaris o a nivell d'ubicació, no? Que no hagi d'estar aquí tots els dies donant classe, perquè també soc mare, tinc nens que encara estan en edat petita i una de les coses, com a emprenedora tens sempre moltes tasques i moltes feines a fer, però una de les coses que a mi em motiva de ser emprenedora és que me les pugui organitzar a la meva manera, no? I llavors doncs, va sorgir la idea de poder-ho fer en català, per això que estàvem comentant tu i jo, que és un nínxol de mercat, perquè jo volia fer classes de Pilates online i poder-les oferir, a part també buscava un públic una mica com jo, dones que anem una mica estressades, que tens la feina, tens la casa, tens la família, però vols dedicar-te una estona per tu, pels motius que siguin, doncs que ho poguessis fer a casa. I a través d'una alumna meva, de la Txell, va sorgir la idea de, ostres, en català, no hi ha ningú que ho faci en català. I ella deia, doncs, aquest tema, no? De, ostres, al moment que jo em poso a entrenar, doncs si ho puc fer en la meva llengua, millor, perquè és una estona que em dedico a mi, no? Perquè haig d'haver-ho de buscar gent que ho faci en castellà o en anglès. I així va sorgir la idea d'oferir Pilates en català, ja ho vaig posar directament en el nom, perquè vaig pensar que era la manera que les persones que estiguin pensant en fer esport i parlin català se puguin sentir atretes de, doncs, a veure què ho fa, perquè si m'ho ofereix en català, doncs poder donar aquesta oportunitat. I com et sents en aquest moment vital com a dona, mare i com creadora, emprenedora? Bueno, això és sempre un procés, és un camí molt llarg. No fa tants anys que soc emprenedora, fa 4 anys ara, que vaig obrir un espai de benestar, de salut natural, creixement personal, al meu poble, a Mollet del Vallès, on a part de les classes que faig jo de Pilates, també oferim classes de ioga embaràs o d'hipopressius, també hi ha doncs, diferents professionals i terapeutes col·laboradores que poden oferir des de nutrició, fisioteràpia, hi ha diferents coaches, fem constel·lacions familiars, també ofereixo l'espai per fer tallers, etc. Llavors, bueno, és un poc a poc. Al principi, ara quan penso en quan vaig començar, dic, no sé d'on va sortir la gent. Realment jo també crec que quan estàs fent una cosa amb cor, coherent, una mica i alineada, les coses normalment surten més fàcils, no? I ara penses, no sé com em van arribar totes aquestes professionals, no sé com ho vaig fer. Però estic molt contenta, sí que és veritat, doncs, que com tots els projectes necessiten una miqueta de rodatge. Ara portem 4 anys i això ja doncs, té entitat, fins i tot em trobo amb persones que em diuen, ai, sí, l'espai Empodera't, no? Gent del Vallès, no? I jo, pues, soc jo. Fa gràcia, no? Sentir-te una mica referent, perquè sí que la idea de l'espai Empodera't és que jo penso que la societat està en un punt que cada vegada hi haurà més gent que busqui això, perquè quan no trobem les solucions en aquesta vida que portem amb tant estrès, amb tant que no arribo tot arreu, cada vegada també estem sotmesos a més productes fins i tot tòxics, hi ha més malaltia, hi ha més... Doncs la gent al final, si no trobes com sortir d'aquí o si el sistema no et dona una solució, te'n vas a buscar. Lògic, no? Vas a investigar doncs, què han fet els humans des de fa milers d'anys, perquè abans no hi havia tot això que hi ha ara o el que sigui. Llavors la meva idea era dir, bueno, ara som pioners, però a poc, cada vegada hi haurà més públic o més persones que estiguin interessades per això, i la veritat és que estic notant que sí, i també és maco el tema de fer comunitat, perquè hi ha una professional que és nutricionista, hi haurà una persona que ve perquè se sent inflamada, perquè les digestions no li van bé o perquè vol perdre pes pel que sigui, però arriba aquí a l'espai i diu, ai, doncs jo vull perdre pes, doncs feu Pilates? Doncs mira, m'aniria bé apuntar-me a Pilates. O, doncs no sé, estic en un procés d'estrès o de no sé què, doncs vaig amb algun coach que em pugui ajudar. Llavors també és molt aquesta idea, no? De cadascú arriba en el món d'aturar-se i mira què em passa pel que sigui,
però quan entres en un d'aquests temes ja normalment no deixes, i has de buscar les coses que et fan sentir bé i que depenen de tu. Una mica el nom d'Espai Empodera't és empodera't tu, perquè la teva vida, la teva salut depèn de tu. Clar que hi ha moments puntuals en què doncs, haurem d'anar al metge, a l'hospital o fer el que sigui, però intentem prevenir des de l'estat natural de salut de l'ésser humà. Que al final la primera passa per millorar és voler. Clar. És aquest autoempoderament. Autoempoderament. Ara parlem de totes les eines que utilitzes, però qui era Olga abans d'arribar a l'emprenedoria? Bueno, jo soc periodista, sempre m'he dedicat al món de la comunicació. De fet, vaig començar a l'audiovisual, a la televisió d'aquí comarcal, televisió de Molla, televisió de Granollers, i després durant molts anys m'he dedicat a la comunicació des d'aquí del meu poble, a l'Ajuntament, i després al Museu Municipal. I jo sempre he estat molt contenta i he dit també amb cert orgull, perquè la meva generació ja és d'aquella que pocs anys després ja ha començat a costar trobar feina de lo teu, que deien abans, no? Jo he estudiat això però em dedico a qualsevol cosa, llavors sempre he pogut dir molt contenta que m'he dedicat a lo que jo havia estudiat. I m'ha agradat molt, i he disfrutat molt, i encara m'agrada molt comunicar, perquè m'agrada molt escriure, m'agrada molt arribar a la gent. Però bé, no? A la vida anem evolucionant, anem canviant, la vida ens porta a diferents coses, i va arribar un moment en què tenia altres interessos. En el meu cas, que suposo que també és molt habitual en les dones, bueno, i en els homes també, perquè no? La maternitat m'ha fet adonar-me de moltes coses, perquè tens unes personetes que depenen de tu, que et fan de mirall, que veus, moltes coses, no? Que t'adones que som un exemple molt potent pels nens, i això m'ha fet adonar-me de moltes coses, i vaig començar doncs, a veure que m'interessaven altres temes, no? En el meu cas també vaig començar molt per canviar l'alimentació, perquè tinc nens que no mengin això, o després dels parts per jo sentir-me millor, tal. Però això que et deia, entres per l'alimentació, però després em comences a moure una mica, no he fet esport mai, no sé què, una estona per mi, vaig començar a fer esport, vaig començar jo sola a casa, també buscant allò vídeos de YouTube, fins que vaig trobar alguna cosa que em va anar millor. Vaig apuntar-me a pilates perquè vaig pensar, bueno, jo estic fent esport però em continua fent mal aquí, fent mal allà, llavors vaig anar jo com a alumne al centre de pilates, aquí em vaig començar també a enamorar del mètode, i a poc així va arribar la pandèmia, que és un moment en què, bueno, per moltes persones, socialment també ha suposat un trencament per moltes persones. I per mi, a part del fet d'aturar-se al món i plantejar-te moltes coses, el fet de poder teletreballar des de casa tots aquells mesos i adonar-me que hi havia altres maneres de treballar, que no era un horari fixe, que no eren a l'oficina, que no era... Doncs em va començar a fer una mica de ron-ron de què puc fer, canviar... Se va obrir un món. Sí. I va ser a partir d'aquí que doncs això, vaig decidir deixar la feina que tenia com a periodista i vaig estar uns mesos, un any treballant, doncs què vull fer, què puc fer, què tal, vaig començar ja a formar-me, jo he estudiat psiconeuroimmunologia, que és com una branca també, una teràpia, però l'estudien molts professionals de la salut perquè ens dona un coneixement molt més global de lo que és el cos humà, no? Allò de només em fa mal aquí, doncs treballa l'ombro, no? És com t'alimentes, què pot haver passat, moltes coses. Però això, com que tampoc tinc una base, un estudi ni un d'allò sanitari, ho vaig fer perquè m'agradava molt, per entendre'm a mi com a suport, però el que vaig veure que m'agradava, on disfrutava més i on podia aportar més era amb el tema del moviment. Llavors, que jo ja feia molts anys que feia esport jo, que havia vist com havia canviat el meu cos, entrenava també inclús amb amics i tal, i llavors em vaig formar com a instructora de pilates i no paro de formar-me amb aquests temes. Com va ser aquest descobriment que el moviment era algú bàsic per al teu benestar? Mira, et diré, sent totalment sincera, i és així, la nostra societat és així, que jo estava en un moment en què tenia 2 nens petits, una mica sobrepassada, i a part és allò de em veig malament, no tinc energia, que no sé què, dic,
faig alguna cosa per mi, purament per mi. Vaig dir, doncs jo aquest estiu estaré bé, em fico vídeos i em poso a entrenar. Però molt a lo loco, perquè jo no havia fet gairebé mai res d'esport. O sigui que potser hi ha un punt aquest més estètic o frívol, però és que li dic a tothom, al cap d'un mes o 2 mesos, si ho converteixes en un hàbit, que en el meu cas, el poder començar a fer-ho des de casa amb 2 nens petits, doncs buscava qualsevol forat, perquè clar, si has de sortir de casa, doncs a vegades ja ens costa més. Ja no entrenava per veure'm, o sigui, bueno, sí, per veure't millor seva, però ja no entrenava amb aquesta motivació. És que és el que et comentava abans, és un moment, gairebé és com una meditació. Jo a vegades estic amb un bucle d'algun problema, alguna cosa, no sé què, em poso a entrenar i és que quan acabes ho veus tot diferent. I a part veus com comencen a sentir-te millor, guanyes energia, jo tenia molts dolors lumbars, molts dolors cervicals, tot això m'ha ajudat moltíssim. Com va ser el teu primer contacte amb el Pilates? L'has comentat abans, però com va ser aquella primera pràctica? Doncs justament, jo acabava de començar a entrenar així jo sol a casa i tal, i una companya de feina em va dir que s'havia apuntat en un centre Pilates a fer Pilates a terra, mat, sense màquines. I em vaig apuntar i em va agradar molt perquè vaig veure que no és només exercici, no? Que hi havia molta part de respiració, de concentració, d'adonar-te del teu cos, de sentir una part del cos, si una part la sents igual o diferent que l'altra i tots aquests temes. I em va agradar molt i vaig voler provar el Pilates també amb màquines, el Reformer. Després vaig continuar apuntada a Pilates amb màquines i en allà vaig aprendre molt com es mou el nostre cos. I vaig notar que els entrenaments, però jo continuava entrenant a casa, com entrenava jo després sola a casa, sabia aplicar molt millor, fer-ho molt millor, vaig notar que realment tenia beneficis a nivells d'això que et deia, de molèsties lumbars, cervicals, etc. Perquè moltes vegades, si entrenes a lo loco només mirant un vídeo però no t'ho estan indicant bé, doncs potser sí que muscularàs o t'aprimaràs, però no estaràs fent el benefici real per les teves articulacions, per la teva musculatura o pel teu dia a dia. Llavors em va donar molta consciència del cos, de com posar-me, i va ser així, o sigui, jo a més recordo que al principi vas una mica a fer pilates com qui diu, no sé, és de iaia, és de passar el rato, però un pilates ben fet pot ser no, és molt dur. Jo vinc de tot el cap de setmana, he estat tot aquest cap de setmana de formació i acabem al vespre que ens fa mal tot i som tots professors de pilates ja. I doncs això, la veritat és que em va sorprendre molt i em vaig enamorar molt del mètode. Quan dius la recuperació de fenòmens musculars, hi ha milloria de recuperació, milloria de prevenció i també refortiment? Sí, de fet el Pilates tradicionalment és un mètode que els beneficis que té o els objectius pels que es va concebre, no? El Joseph Pilates, era tant per prevenció, perquè de fet Joseph Pilates era un alemany que va acabar després de les guerres mundials als Estats Units obrint un estudi molt a prop d'on hi havia un centre de ballet molt important allà a Nova York o així, i llavors entrenava molts ballarins que ja són molt atletes, però realment és molt exigent físicament i moltes vegades acaben amb unes postures que no són beneficioses a mesura que es fan grans. Llavors era com rehabilitació i prevenció per aquest tipus d'atletes. Per tant, és una disciplina que és per prevenir, per rehabilitar i per agafar consciència corporal. I portada que no cal que estiguis atleta pel teu dia a dia és tornar a utilitzar el cos de manera funcional. Perquè el nostre cervell, que sempre busca la manera més ràpida i eficient de fer les coses, eficient no sempre és eficaç, sinó que és amb el mínim, fer-ho la millor manera possible amb el mínim gasto d'energia. Llavors a vegades ens acabem movent amb uns patrons que a la llarga no ens fan bé. Llavors el Pilates et pot ajudar a reeducar, perquè molta gent que ve a les primeres classes de Pilates et diu és que tinc agulletes a músculs que no sabia que tenia. És perquè per primera vegada estàs activant la musculatura més interna, que és la que ens ajuda al final a sostenir l'esquelet i a moure'ns bé, i normalment no estem fent servir només la musculatura més externa, la tònica per agafar pes i tal, però no per sostenir-nos a nosaltres. Llavors es treballa molt la postura, aprens molt a moure't des de la manera correcta, tot i que tampoc és un moviment natural, perquè busquem molt aïllar moviments. No? Si jo ara et dic mou el maluc, però només el maluc, i no, el natural és que tu vagis, el cos es mou molt més fluidament, però si ens estem movent en uns patrons que no són els correctes,
aquesta fluïdesa tampoc ens està fent bé. Llavors és reeducar-nos per poder-nos després moure fluidament, però tenint tota la musculatura i coneixent com ens hem de moure. Vale, hi ha una cosa que mai pregunto com a tal, perquè com l'objectiu és que sigui una conversa, no estic en bon entrevistador, doncs mai se m'acut, però m'he donat compte després d'unes poques que és important per agafar tot el context i per entendre bé la disciplina de la que parlem a la xerrada. I és que si pots explicar què és el Pilates. Perquè hi ha gent que o l'ha escoltat o no, o tampoc sap veure la diferència sense anar més lluny del ioga, per dir alguna cosa, o d'alguna disciplina semblant. Però què és? Mira, el Pilates és un mètode, doncs això que deia, com gimnàstic, no? Perquè tu compta que està creat a principis del segle XX per el Joseph Pilates, que era un home alemany, que era un nen que sempre era molt malaltís i tal, però els seus pares o la seva mare, no ho tinc clar, no sé si els dos o un dels pares, tenia una vessant més holística també, era terapeuta d'algú i tal. Llavors això ja va fer que fos un nen una mica diferent, que estigués en contacte amb un altre tipus de teràpies o de disciplines. Llavors després de la Primera Guerra Mundial, em sembla que no sé per què li va enganxar a Londres, va acabar en un camp no de concentració com a presoner, sinó com que era alemany i s'acabava d'acabar la guerra, doncs estava allà reunit amb tot d'altra gent. Llavors ell va començar a aplicar, de sortim pel pati a fer aquests exercicis d'aquesta manera, que ens toqui el sol, perquè llegeix els llibres del Pilates, ja tenia molt clar com havíem d'alimentar-nos, com el sol, com els nens es mouen, fixa't com gategen i fixa't què estem fent d'adults, fixa't com dormim. O sigui, era un tio molt avançat en tema d'aquests patrons de moviment i d'estil de vida. I això va fer que totes aquestes persones que estaven allà, aquests homes, doncs no o emmalaltissin molt menys o sortissin d'allà molt millor que si haguessin sigut uns simples presoners tot el dia allà tancats, sense moure's o sense fer res. Llavors se'n va anar a Amèrica, va obrir un estudi i és on va crear. Ell no va crear mai ben bé, ell no ho va deixar per escrit, no va fer el mètode per la posteritat, sinó que han sigut els seus alumnes que ho han detallat, però ell sí que tenia molt clar el tipus d'exercicis. Hi ha moltes fotos, els exercicis, ell va crear també el que són la maquinària o els elements. Ell va començar a posar en un llit, li ficava unes molles, unes barres de ferro i d'allà s'estirava, s'agafava, perquè a vegades veus imatges del que són els reformers, les màquines de pilates, són màquines de tortura, si no saps el que és, com estan ficades, però t'ajuden molt perquè et donen suport, propiocepció i et fan treballar molt més la força, la càrrega i tal. I llavors és això que et comentava, que era com és un mètode per prevenció, rehabilitació, per aprendre reeducació postural i patrons de moviment sants. Llavors dona molta importància en la nostra columna vertebral, que és l'eix que ens sosté, i que sosté la postura. Llavors en allargar la columna, perquè què passa? Tenim moltíssimes patologies que d'estar mal asseguts ens van aixafar les vèrtebres, llavors molta patologia discal, etc, però també hi ha patrons, no? Doncs ara que estem per exemple molt amb els mòbils, ja portem, el cap pesa molt, si tu no el tens correctament alineat i estàs donant molta feina per sostenir-la, llavors són moltes coses d'aquestes que ell ja veia i que el Pilates com a mètode t'ajuda a treballar tot això, a part d'enfortir, perquè també es treballa això amb força i després el Pilates que faig jo, Pilates en català, no és tant el Pilates clàssic, tot i que jo el conec, m'estic formant ara encara més profundament en tot això, però faig servir un Pilates més contemporani que es diu, on afegim peses i molts altres elements que també, per treballar, com que vaig molt enfocada a les dones i les dones solem pecar de fer molt cardio i poca força, doncs per afegir també aquest element, perquè tenir múscul és molt important. Enllaçant una cosa que has dit, quina part hi havia d'holística a la Olga, llavors, abans de descobrir el Pilates? Sí, jo sempre he sigut una persona que podria dir molt buscadora i molt crítica, no? I molt autodidacta. Llavors, quan alguna cosa no em ressona o no em sembla bé, o sigui, no sóc una persona, no és que sigui ni mala alumna ni mala pacient, però sempre ho qüestiono molt, tot. Suposo que també per això soc periodista, no? Llavors, si jo vaig al metge amb alguna cosa i sempre em recepta el mateix i sempre torno amb el mateix, és que el que m'està receptant el metge no em va bé, per molt que sigui metge, no? Perquè no vull dir que no estigui bé el que m'ha receptat, però vol dir que en el meu cos potser té un altre origen, no?
I llavors jo sempre m'he qüestionat molt aquestes coses i vaig dir, bueno, pues no sé, a veure, pues començaré a mirar per l'alimentació, o començaré a mirar per aquí, també he estat envoltada. Per exemple, el meu sogre també era una persona molt així i ell sempre buscava altres opinions, buscava altres teràpies, tal, vull dir que també he tingut com l'exemple. Aquesta inquietud, no? Exacte. I llavors va ser una mica així, perquè en comptes de... Jo mai em quedo amb el... Pues és el que hi ha. Acabes de parir, no sé què, pues és el que hi ha. Et fan mal les lumbars? Pues és el que hi ha. Pues no. Vaig a buscar el per què, vaig a mirar si algú altre em pot... I vaig buscant. I en el meu cas, com et deia, va ser més per l'alimentació i vaig començar així. Jo quan vaig estudiar psiconeuroimmunologia, on es dona molta importància a l'alimentació, en buscar què és el que l'ésser humà està dissenyat per menjar, no? Perquè no estan dissenyats per menjar bosses de patates ni galetes de caixa. Doncs jo em vaig interessar, o sigui, quan vaig començar a estudiar jo ja havia canviat molt l'alimentació i ja coneixia moltes d'aquestes bases, el que passa que llavors volia formar-me i entendre el per què i buscar allò científic. I després te n'acabes adonant que som éssers holístics, o sigui, que l'alimentació és molt important perquè li hem de donar al nostre cos el que necessita, però si m'alimento molt bé però estic en un entorn supertòxic o molt estrès, doncs les meves hormones estaran disparades i per molt que mengi molt bé no ho acabaré de solucionar mai. O sigui, que som tot. Quan ens diuen que doncs això està somatitzant, que vas dir, quina xorrada, que això no es somatitza. Home, no sé la gent que diu que és una xorrada somatitzar, és que tot és estrès, tot és sistema nerviós. Si a tu et passa alguna cosa, un trauma, una experiència, algo que et crea X, això repercuteix en el teu sistema hormonal, neurotransmissors, tot això està format per proteïnes, per micronutrients, per no sé què, afecta els nostres òrgans, vull dir, és que estem superconnectats. Llavors jo sempre busco les diferents, o intento, com a mínim en mi, doncs les diferents maneres d'abordar doncs, qualsevol problema o d'allò que em trobi que puc tenir. Connecto dues coses que has dit ara mateix, que és el de somatitzar i el de la inquietud. I el del metge, que sempre et dona el mateix, però tu sempre tens les mateixes malalties, sempre tornes, se t'apaguen 2 dies però et tornen a sortir. Clar. I al final és, hòstia, agafar aquesta inquietud, veure les somatitzacions que sempre arriba, les mateixes o semblants, per exemple, persones que sempre tenen inflamació d'estómac o que sempre tenen mal de panxa i que es prenen X medicina, però falta aquesta inquietud per dir, hòstia, potser, per què pot ser? Sí. I després està l'alimentació, no? Jo crec que has dit un munt de coses que aquí podem... Venim o tenim el sistema actual sanitari és molt d'aïllar les causes i aïllar el símptoma i anar treballant només el símptoma. I un símptoma és això, és un símptoma d'algú. Però no vol dir que el símptoma sigui el problema, no? Que tu tens inflamació a la panxa no vol dir que tinguis el problema a la panxa. O sigui, sí que s'ha creat un problema a la teva panxa, però pot venir de molt temps d'estar en un ambient d'estrès o del que sigui, cada vegada, a més és científic, cada vegada s'està demostrant més que també tenim un sistema neuronal al nostre intestí, que està connectat amb el cervell, això és molt de la PNI, psiconeuroimmunologia, de fet l'origen és aquest, que quan 2 neurones es disparen juntes una vegada sempre es disparen juntes. Llavors, per exemple, si tu te'n vas a un viatge en un país d'aquests tropical, per exemple, que et diuen, ostres, no beguis aigua perquè no saps com et sentarà l'aigua, si cagarrines, si no sé què. Doncs t'imagina que en aquest viatge et passa algun trauma i a sobre t'has begut aigua i tens cagarrines, doncs cada vegada que al teu cos li passi algun trauma que li recordi aquell moment emocional, tu no hauràs de tenir cagarrines. Llavors està molt bé que et donin temes per la panxa, però també està molt bé anar a buscar l'origen, treballar-lo, i aquest és un exemple molt tonto si vols, perquè es pot extrapolar moltes coses. Llavors, som éssers, com dirien en el món del creixement personal el Borja Vilaseca, traumados todos, tenim un trauma, i un trauma no vol dir, no té per què ser res molt gran, però sempre a la nostra infantesa no hem tingut el que idealment ha de tenir un nadó, i no és per culpa dels nostres pares, sinó que en la societat que venim, igual no podien estar per nosaltres, ens havien de deixar a la llar d'infants abans d'hora, o el nostre cuidador no podia estar tot 100%, o el que sigui. Llavors tu ets un nadó i no saps el per què, però quan plores ningú et fa cas. Doncs aquesta sensació que se't queda a dintre se't repeteix a la teva vida en altres moments. I et pot anar relacionat llavors amb algun tema d'estrès, i l'estrès et porta a una altra cosa,
I bueno, som una maranya, no?, que s'ha d'anar... Perquè tu soluciones una cosa un moment, després te'n surten d'altres. Avui no sé qui deia que dic, això és un treball de mai acabar, eh? No et pensis que quan acabis jo ja estaré enllestida. També vindran d'altres. Jo li volia posar el focus al tema de la inquietud, per mirar una mica més allà. I et comentava aquest holisme que n'hi hagués existent, perquè molta gent pot provar el Pilates i ja està, i tenir-ho com una pràctica, una rutina a la seva vida, però què et va fer a tu aquest clic per voler dedicar-t'hi i al final facilitar-lo a altres persones? Bueno, no sé, suposo que és una mica tot, eh? Jo em vaig començar a sentir... em sentia també fent-ho i em sentia... O sigui, és això que et dic, jo ja havia començat molt per temes d'alimentació. També ets de dir que per temes de criança i de maternitat també, perquè tot això em va coincidir que els nens eren petits, que també per això a mi també va ser un món, perquè si tu no et planteges res i no és eduques, sinó com els parles, com no sé què, al final ho fas com t'ho han fet a tu. Tu mai t'has plantejat, però a vegades pot passar alguna cosa que diguis, uau, jo li estic dient això a la meva filla, que jo odiava que m'ho diguessin a mi. Patrons. Clar, doncs canvia-ho, no? Moltes coses d'aquestes. I llavors, jo després de fer tot això, vaig notar que a mi, si jo només pogués triar una cosa, faria esport. Mira que l'alimentació és molt important, però per mi l'esport, i ja es diu també, que és com la polipíldora, perquè serveix per tot, serveix a nivell neuronal, perquè tot el que segregues quan fas esport et sents millor, la creació de múscul, que el múscul és l'òrgan de la longevitat, perquè el múscul és antiinflamatori, perquè sense múscul no ens podem sostenir, fa que estiguis bé, que tinguis energia, que et puguis moure, et permet envellir amb autonomia, perquè clar, arribar als 90 anys, com passa avui en dia, si no et pots moure una cadira de rodes i no pots parlar i estàs supermedicat, aquest serveix arribar a 90 anys, no? Llavors jo si només pogués triar una cosa seria l'esport. Llavors és el que intento transmetre a la gent, fes tot el que vulguis i tot el que puguis, però per favor, com a mínim, fes esport. I en aquest cas el Pilates, perquè el que m'ha aportat per mi és molt gran. Perquè tu t'enfoques molt en força, en mobilitat i en consciència corporal. Sí, consciència corporal la dona molt al Pilates. I llavors és això que et deia, amb el Pilates també es treballa la força i la mobilitat, lògicament, però és el tema aquest de... Jo ho poso així perquè les meves classes no és un Pilates més clàssic, tradicional, només amb els exercicis clàssics de Joseph Pilates, sinó que és agafar els principis del mètode Pilates, com es treballa, i veure molt dels exercicis, veure en el sentit que estan molt inspirat, però faig unes classes una miqueta més dinàmiques, una miqueta més canyeres, i incorporo molts elements, molts ja són d'ús molt extens al Pilates, com les pilotes o les gomes, però per exemple les peses, també tot això per afegir aquest plus, ja que és molt difícil que a casa puguis tenir un reformer perquè et faci classes amb reformer, doncs tingues peses i així treballem el plus aquest de la força o treballem... Sí, I llavors això també fem que el meu públic, com a mínim online, doncs he pensat, jo aquí li vaig a dir que faci això, aquí li puc explicar el bé que m'ha anat, doncs sobretot a les dones, més o menys com jo, que es troben en aquest, no sé, d'entre 30, 50, 60 i amb aquesta situació de tinc una feina, encara que tingui nens o no, però tinc feina, tinc casa, tinc tal, que anem una mica estressats i no em dóna temps anar al gimnàs, o sí que vaig al gimnàs però voldria entrenar cada dia i al gimnàs cada dia no puc, doncs et dona una manera que ho puguis fer, perquè ho puguis fer a casa i mantenir aquest hàbit i aquesta rutina. Com va anar el moviment al món online? Doncs estic molt contenta. L'acollida va ser molt bona. Crec que vaig començar al juny o així a moure una mica a través d'Instagram. 2024? Sí, farà un any ara. El que passa que sí que és veritat que el que et comentava, quan jo vaig dir, doncs obro l'Instagram i tal, jo ja tenia molt clar l'objectiu, perquè ja, no sé si ja havia començat a gravar-ho o ja tenia com a mínim creat, que volia fer un curs, que és el primer curs que vaig llançar, que es diu el Posa't en forma en 28 dies, Pilates en català, que és un curs que les classes tu les tens per sempre, hi ha 12 classes, em sembla, i algun bonus, però et proposo també un calendari perquè es pugui seguir durant 28 dies, 3 classes a la setmana. Llavors
Si ho fas seguint aquest calendari, doncs en 28 dies ja notaràs sí o sí canvis, perquè el cos és superagraït, li comences a donar el que necessita, de seguida notes canvis. Llavors, si pots, o sigui, l'ideal és que continuïs, però també una mica el ganxo de màrqueting, no? De posa't en forma en 28 dies. Doncs jo ja tenia al cap el curs i el vaig començar a gravar. Llavors, a nivell, això seria com més d'estratègia o de màrqueting, va ser bastant fluid, perquè vaig obrir l'Instagram ja doncs, preparant, compartint exercicis, després no sé, coses que tenen a la vida, no sé com em va venir de dir, doncs compartiré cada setmana una rutina de 10 minuts a través d'Instagram, perquè així la gent veurà quin tipus de classes faig, o ofereixo, i així quan surti el curs doncs ja saben si els agrada o no els agrada. Llavors, moltes dones, o vaig crear molta comunitat que es va enganxar i estaven esperant la rutina de 10 minuts, ja veus, 10 minutets d'aquella setmana. Són 10 minuts, però si tu vols fer 2 voltes, no? Doncs ja tens un entrenament més complet. I ja, sense haver ni fet el curs encara, ni haver donat la possibilitat perquè encara no l'havia llançat, ja tenia moltes noies enganxades que em comentaven sobre la rutina i el bé que els anava i que guai el català, que és el que dèiem abans, que en el món online hi ha molt poca gent, i d'esport sobretot, hi ha molt poca gent que ho faci en català. No és que hi hagi molt poca gent catalana que ho fa n'hi ha molta, però en el moment de decidir com ho fas a les xarxes és un fet diferencial, el de la llengua, i em vaig enfocar molt en aquest públic, també. Fem una pauseta aquí, perquè el Químia Organitzada és un projecte de xerrades conscients en català, i què et va fer a tu decidir-te per fer el teu projecte 100% en català? Mira, la veritat és que jo m'estimo molt la meva llengua, jo soc catalana i aquí a l'Espai Empodera't tinc professionals que cadascuna té la seva llengua materna o que són estrangeres o el que sigui, cadascuna fa la llengua que vol, però jo, així de manera natural i orgànica, mai ni m'ho he plantejat. Jo quan vaig fer la web, tot en català, perquè és la meva llengua. I com que és un negoci físic, estic a Mollet del Vallès, no m'ha de venir gent de fora, pot ser que no sigui la seva llengua, però entendre-la, més o menys tothom, més o menys no, tothom entén el català avui en dia. Llavors, jo això ni m'ho vaig plantejar, jo sempre és la meva llengua vehicular, em sento més segura, escric millor, em comunico millor, llavors jo tot ho faig en català. Si faig algun directe amb alguna professional que la seva llengua és el castellà, doncs canvio de llengua sense cap problema o ens ho maneguem, perquè jo això també tinc molta facilitat. Jo a les classes presencials, doncs, en general les dono en català, però si tinc un alumne que és castellà i li haig de fer segons quin comentari, a vegades et surt més graciós dir-li, vull dir que no tinc cap problema. Però per mi és com molt natural, doncs el català és en català. I amb el tema del projecte online sí que va ser com més, doncs això, una idea que em va venir a través també de la Txell, d'una alumna meva, va ser, uau, és que per fer un projecte online que tingui una diferència, perquè si jo ara em poso a compartir exercicis de pilates a l'Instagram doncs en castellà, la gent perquè em seguirà a mi i no a les que fa 10 anys que ho fan, no? O que ja tenen tota la seva comunitat. Vaig dir, doncs vaig a fer-ho això com a tret diferencial per poder oferir a la gent l'oportunitat de, a part d'això, de descobrir la importància, el vital que és que facis esport, poder-te facilitar que ho facis a casa. Si tens ganes de fer-ho a la teva llengua, jo te dono l'oportunitat. Després cadascú triarà si sí o si no. I va tenir molt bona acollida, és que la veritat és que la gent, uau, és que és veritat, no he tingut cap, diguéssim, hater que em digui, doncs algun comentari de, doncs que xorrada, dic, bueno, sí, o sigui, no que xorrada en el sentit de perquè potser fas algun anunci, no, a les xarxes i destaques que és en català. Però ja ves que xorrada, no, que sigui en català o en castellà, dic, no, clar, l'esport és el mateix, però si tens l'opció, fes el que vulguis. Vull dir, i a la gent li ha agradat moltíssim. I després el que encara la flipo quan rebo molts comentaris de les meves alumnes de que bé que em va, estic enganxada, perquè dic, bueno, vale, a part de la llengua els encanta també el que faig. Al final el contingut és bo, no? Exacte, que també et fa sentir molt bé, però sí. Vas tenir algun impàs de por, resistència, dificultat pel tema de la llengua? No, pel tema de la llengua no, al revés, va ser com molt... Algun moment de dir, ho llenço així o no? No, cap moment, és que va ser com, uau, gràcies, m'ha arribat la idea, és que és això, ho tenia claríssim. No, a veure, jo ja tenia també aquest projecte i tal, vull dir que era, provo, saps? Vull dir que tampoc, exacte, saps? És com una més a més que tinc jo, és com una altra línia de negoci, no? O d'ingressos paral·lela, que se diuen superbé, i ara tinc moltes alumnes de presencial que tenen els meus cursos online perquè quan estan de vacances o perquè volen fer més classes a la setmana, vull dir... Quin model tens? Tens algun curs
gravat, i després tens com classes online de manera periòdica o alguna cosa així, o...? Doncs no. De moment, el que proposo, el que tinc són 2 cursos. El primer que vaig llançar, que és el Posa't en forma 28 dies, en pilates en català, i el següent és Sent la força, que ja és en peses, més enfocat a treballar la força. El primer seria com una mica més principiant, tot i que també és molt canyero, però no necessites cap tipus de material. I hi ha un apartat amb més vídeos, tutorials, on t'explico el pas a pas, que al principi el vaig llançar sense aquest apartat, però clar, vaig fer un dia un directe amb totes les que l'havien comprat la primera setmana, perquè em poguessin dubtes i tal, i vaig veure que hi havia necessitat de resoldre algunes coses o d'oferir algunes adaptacions per a alguns problemes, o de parar-nos més concretament a tal exercici com s'executa, perquè són exercicis que la gent tenia més dubtes, i llavors està molt bé que té aquest apartat de vídeos tutorials, de pas a pas, dubtes de la respiració, dubtes de no sé què, dubtes de tal. I el segon curs, que són les classes, doncs, a part de treballar amb la postura del pilates i amb els exercicis del pilates, amb les peses, que també doncs, és com una progressió, no? Quan ja ho he dominat tal, i vull continuar, li vull fotre una miqueta més de canya al tema de la força. I ara estic preparant un altre que intentaré, jo ja els he dit a la meva comunitat per llançar-lo ara a l'estiu, enfocat en el tema del core o de l'abdomen, saps? Abdomen profund. Perquè... Explica una mica. Sí, el mètode Pilates justament treballa molt el que el Joseph Pilates deia el powerhouse, que és el nucli, l'intern, el centre del nostre cos. Allò que et comentava abans, tendim a treballar molt des de lo distal, la musculatura distal o la musculatura més superficial. No tenim molta força normalment en bíceps, per exemple, però en canvi anem per la vida perquè no tenim força la musculatura postural de sostenir-nos. I això és, els exercicis de pilates treballen molt al revés, la força interna que ve de dintre i d'aquí organitzes el cos, de dintre cap enfora. I el core, al final, core són unes sigles en anglès, és una paraula anglesa, eh? No es refereix a l'ànima. No ve de cuore de l'italià, és com el centre, són unes sigles, que ara no me'n recordo exactament, però és la musculatura del nostre centre, que seria la musculatura abdominal profunda. I clar, al final, en les dones, ens passa molt, primer, el tema estètic de la panxeta, totes volem que la panxa tal, que hi ha una part també que és una mica impossible, les dones no hem de tenir tauleta de xocolata perquè les dones hormonalment i físicament estem fetes per tenir aquí dintre l'úter, vull dir, però d'estar forts, perquè realment si tu tens la musculatura del centre forta, això t'ajuda, per exemple, a reduir molts dolors d'esquena i dolors lumbars, perquè són musculatures que treballen amb sinergia. Si jo tinc la debilitat a l'abdomen, estaré carregant sempre la lumbar, llavors sempre tindré problemes lumbars, però a més és una musculatura molt postural, perquè el que et deia és musculatura interna, llavors per ajudar-me amb una bona postura, sostenir-me bé i des d'aquí organitzar el meu cos, doncs és molt important tenir fort el centre del cos, l'abdomen. I ara estic treballant, tot i que el pilates ho treballa sempre, és que el pilates té molt focus en això, però el curs aquell l'estic enfocant molt en classes en què es treballarà tot, però perquè es noti una mica també el tema aquest, el treball més abdominal i aprendre a connectar-lo, perquè moltes vegades es diu connecta l'abdomen i la gent no entén què vol dir connectar l'abdomen. I a vegades el tenim tan desconnectat que ens és impossible, però llavors no estem fent bé els exercicis perquè no estem treballant correctament. Anirà una mica de tot això. Tanquem el tema del projecte en català. Portes un any amb Instagram, tens una comunitat bastant important. Ja entenc que la rebuda és boníssima. Què li diries a alguna persona que faci teràpies o faci qualsevol disciplina, que la seva llengua sigui en català i en canvi s'ho repensi i per lo que deien, no? De la quantitat de públic, perquè sempre es diu és que el públic en castellà és més gran, però l'oferta també és més gran. L'oferta, o sigui, el públic és infinit en castellà, però és que l'oferta també és infinita. A veure, jo li diria, primer jo sempre respecto molt a tothom, la llibertat, cadascú que faci el que cregui que ha de fer. Em referia com a ànima. Sí. Vull dir que cadascú faci el que vulgui. Dit això, si la teva llengua és el català, som una societat prou gran
perquè pugui haver-hi de tot, com ho demostren també a nivell cultural, tenim teatres, tenim cinema, som una societat molt inquieta, que fa moltes coses, que busca, què tal, vull dir que si fos potser un tipus de societat diferent, on no hi hagués res a fer aquí, diria, bueno, doncs planteja tu, però és que no, és que som una societat molt viva i a més una societat que li donem molta importància a la nostra llengua, la gent que li donem, també hi ha gent potser que no és nascuda aquí o que li és una mica igual, però les persones que sí que parlem el català i que estem connectats a entendre la importància de no perdre la llengua, doncs donem importància a poder fer les coses en la nostra llengua. I a vegades és molt difícil poder fer-ho tot en la teva llengua perquè no hi ha oferta. Llavors, sobretot en el món aquest de les teràpies, de la salut natural o del benestar holístic, que és molt emergent, jo crec que aquí hi ha molt marge per poder oferir en català el que sigui que cada professional vulgui oferir. I a part som una comunitat, els catalans, que a les xarxes som superactius, per lo petits mundialment que som. El .cat està molt ben situat i es mou bastant la llengua a nivell català, vull dir que jo animaria a tothom. Jo crec que has tocat un punt important, que és que potser en un altre àmbit diries, com que potser, hòstia, sí que ves el mercat gran, no? Però el tema del creixement personal, al final l'esperit de millora, aquesta empenta, jo crec que és una cosa que està al nostre tarannà i que sí hi ha mercat de sobre. Sí. A més som una societat on això també, o sigui, ara ja no des del punt de vista del que seria el públic, sinó com a professionals que vulguin fer coses, som una societat molt emprenedora i amb molta inquietud també per fer això. Llavors, doncs, fem match, no?, entre això i la nostra llengua, perquè emprenem molt, perquè molts emprenedors o gent que té molts seguidors a les xarxes, no ho sabem, però són catalans, no ho sabem perquè han començat en castellà i ja tenen molts seguidors i tenen la seva comunitat i és superguai perquè quan van començar ells potser no hi havia ningú que fes el que fan ells, però ara dius, ostres, i aquest és català? Doncs no tenia ni idea. Bueno, doncs com que ja existeix en altres llengües, anem-ho a fer amb la nostra llengua, que jo això m'ho trobo perquè mirant gent, no?, aquí convidar per fer xerrades, em trobo que hi ha moltíssima gent que està al costat de casa meva. Clar, sí, hi ha persones que no m'ho havia plantejat mai i després veus, està a Barcelona, està no sé on, dius, bueno, sí, és per això que, bueno, també és una manera de, bueno, com sempre, de desacomplexar-nos una mica, de donar més poder a la nostra llengua, més visibilitat, i també hi ha una cosa que jo dic sempre des que vaig obrir aquí al centre, i si no funciona així, sempre ho puc canviar, fer-ho d'una altra manera, i anar provant. Vull dir que... Al final, a l'emprenedoria, sempre es diu molt que has de ser com molt natural. Quan més natural, millor. I jo crec que això està dintre també, i bueno, al final animar una mica i el que tu dius, no? Al final és provar, també. Sí, a mi és una cosa que em diuen molt, perquè a vegades penso... A vegades a l'Instagram, perquè també hi ha una mica la cosa de penja publicacions sovint i tal. A vegades dic, ostres, és una mica casolà, avui no vaig ben pentinada, avui la llum no sé què, però és que rebo molts comentaris és que el que m'encanta de tu és la naturalitat, és que ets molt real, que ets molt autèntica, que ets molt propera, no? Que a vegades també ens podem paralitzar per la perfecció i doncs no, jo ja he après a tirar una mica milles i si veig que el que faig agrada i arriba, doncs genial. Continuem explorant el moviment. Vale. Olga, com reflexa o quina importància té? Com ens movem en com sentim, com pensem, com vivim? Uau, doncs mira, jo crec que en té moltíssima i potser no m'havia fet... Sí que a vegades n'hem parlat amb les alumnes, però no havia fet mai tanta connexió amb realment el que és el Pilates. Però sí que, no sé si ho heu sentit a parlar alguna vegada, segurament sí, la postura té molt a veure amb les nostres emocions. I la respiració també té molt a veure amb les nostres emocions, i són dues coses que treballem molt en el Pilates. Llavors, si sempre anem així encongits, li estem donant la informació al nostre cervell, al nostre sistema nerviós, que ens hem de protegir. Que també pots pensar que és primer l'ou o la gallina, primer vaig amb aquesta postura i llavors agafo aquesta actitud, o sempre vaig amb aquesta actitud i acabo assolint aquesta postura, tot va relacionat. I després al revés, no? A vegades en el món aquest del creixement personal diu, hi ha les postures de poder i des d'aquí sentir-te, doncs és per alguna cosa, no? Perquè són postures que donen una informació al nostre cervell, ja sigui perquè les tenim interioritzades
no sé, doncs de superherois o del que sigui, una persona que està així és una persona forta, segura, que va per la vida, no? Doncs amb una altra actitud. I a més també la respiració. Un múscul que es treballa molt, en general a tot l'esport, però Pilates també és el psoas, i el psoas es diu que és el múscul de l'ànima, i realment és perquè el psoas, que connecta el nostre tronc inferior amb el diafragma sí que és el múscul de la respiració, passa pels malucs. No sé si heu sentit també alguna vegada que a vegades alliberar els malucs t'ajuda a alliberar emocions, o que tenim emocions que s'han quedat aquí en els malucs, i a vegades treballar amb mobilitat de malucs, ens pot ajudar molt. Doncs té molt a veure amb el psoas, és un múscul que està connectat al diafragma, és molt amatent, diguéssim, en com respirem, i la respiració està superconnectada amb les nostres emocions. Quan jo ploro respiro d'una manera, quan jo estic tranquil·la i relaxada respiro molt tranquil·lament, quan tinc por, quan estic nerviós respiro entretalladament, no? Llavors té molt a veure. Amb el Pilates, que també ho fa el ioga, es treballa molt la respiració, una respiració doncs, més calmada, amb més consciència, omplir tota la caixa toràcica, buidar-la del tot, o sigui que totes aquestes... Jo al final sé, el que et deia al principi, que la majoria de persones comencem a fer esport per veure'ns millor físicament i després no ho deixes perquè és que et sents millor a nivell de mentalitat, d'energia i de salut. Sí, totalment. Veig que estàs, no associant al Pilates, però sí a la pràctica, molts conceptes o coses que jo havia escoltat o treballat a través d'altres sistemes, diguem-ne, no? Tot el tema postural, per exemple, el que has dit, no? Què és primer, la posició o l'emoció? I jo això ho he treballat molt, per exemple, quan estàs una mica decaigut o no estàs en un millor moment, riure, perquè això és que és impossible estar trist si estàs rient, o apretar els punys, perquè no pots estar com deprimit o el que sigui, o trist o sense ganes de fer alguna cosa, i amb els punys apretats, perquè tu mateix t'estàs allà autogestionant. Sí. I m'està agradant. És que jo crec que... Ja et dic que el Josep Pilates també era un home molt avançat a la seva època i com molt modern, perquè hi ha moltes coses que ell ja pregonava que ara es comencen a dir, no? Però, clar, doncs durant molts anys no han interessat perquè era anar contra el que és més la societat capitalista. Però realment és que tot està molt lligat i per això per mi és el tema aquest, que quan tu comences a entrar en el món aquest més de la salut natural, és que si diem teràpies, hi ha algun sector de la població que el tema teràpies és com una mica, com es diu, com una cosa dolenta o mal vista, diguéssim. Llavors, en comptes de teràpies direm salut natural, perquè és que al final és el que apliquen, el que passa que ja pots arribar des de moltes disciplines, però per mi estan molt intrincades, veuen molt unes de les altres i és perquè l'ésser humà és així. Llavors, clar, jo no m'havia plantejat potser mai que el Pilates et podia ajudar, però sí, clar, si t'està col·locant bé posturalment i t'està ajudant a respirar, ho pots treballar des del Pilates, sí o sí? No, també ho pots treballar, no? Em deia l'altre dia un alumne, no sé amb quina disciplina o amb quina cosa treballava, però et pots posar un llapis aquí i t'obliga a somriure, i sí o sí acabes una miqueta el dia més feliç perquè és que li acabes transmetent al teu cervell una altra manera de veure la vida. Bueno, al final és el tema del creixement personal. Quan canvies tu, canvia tot. Depèn d'on estiguis en el punt de la vida, això et pot semblar una xorrada, perquè és impossible que canviïn els del meu costat o que canviïn no sé què, només perquè canviï jo, però és que sí, perquè és la nostra percepció de tot i com et prens les coses. No és que canviï la gent del voltant, és que canvia com tu t'ho prens, i això és total la diferència. Exacte, a més que aprens a veure altres coses que quan estàs només en un tema no te n'adones que passen també, veritat. Has dit que vas començar a casa teva, amb els nens, tot, i això és superimportant perquè no necessites gaire logística per començar. No, que al final, tota la vida, el més difícil és començar i és perquè és el compromís amb nosaltres mateixos, no? Moltes vegades. Però ja et dic, no, jo vaig començar... Bueno, em sembla que em vaig anar a comprar al Decathlon un mat, una estora d'esport, però també si no la tens pots començar sense, vull dir... No sé, tot és posar-t'hi. I el més difícil és construir l'hàbit, no? Llavors, les primeres vegades, perquè a vegades és que no tinc motivació, dic ja. A mi encara ara hi ha dies que no tinc motivació. La motivació es crea, o sigui, si has d'esperar que et vingui la motivació per fer tota la vida, malament anem. A vegades primer necessites començar a fer-ho i llavors et ve la motivació, la inspiració, el que sigui. Però sí que és veritat que
quan tu no tens l'hàbit, les primeres vegades és molt més difícil. Quan ja tens l'hàbit, per dues qüestions. Primer, perquè has creat l'hàbit, que pel teu cervell és molt més fàcil fer una cosa que ja sap fer, però segon, perquè ja comences a veure beneficis. Quan tu fas alguna cosa que et dona beneficis, que el primer dia que facis esport, si no n'has fet mai o vens de molts anys de no fer res, no veuràs beneficis, perquè et farà mal fins les pestanyes. El segon dia no depenguis de la motivació perquè no estarà. Jo recordo el primer cop que em vaig posar jo sola a casa, que ara dic el que feia, ja veus, no podia baixar les escales. Primer dia, però bueno, la segona setmana ja dic, bueno, això ja canvia. Ja amb la banana ja puc. Més enllà de la pràctica en si del pilates, com es pot dur a la vida quotidiana? El caminar, el respirar... Uau. És que això és l'objectiu del pilates, de que agafem una miqueta de consciència i ho anem aplicant a la nostra vida diària. Bueno, és que és complicat, perquè acostumem a anar per la vida sense consciència de res, com per sobreficar-la, com camines o com... Però, clar, a mesura que ens anem fent grans i que comencem a tenir limitacions, és llavors quan ens adonem del que no hem fet. Llavors, jo crec que és important veure-ho i és que és molt difícil veure-ho si no comences a fer esport. Per tant, jo diria que comencis a moure't, a fer algun tipus d'esport, perquè a més és com aprens a dir, ostres, jo a vegades els dic a les meves alumnes, anem a alinear-nos al principi, va, col·loca't amb les cames obertes d'amplada de malucs, els peus paral·lels que mirin cap endavant, i es col·loquen, dic, ara mira't els peus, i els tenen així, perquè pel teu cervell, si tu sempre vas així amb els peus oberts, pel teu cervell això és l'alineació correcta, no? Dic que fins que tu no comences a practicar i a veure-ho, no? O fes aquest moviment però que no es mogui la pelvis, i el fas, però que la pelvis no es mogui, no sé què vols dir, fins que no les col·loques, els ensenyes a moure o et fiques davant d'un mirall, vull dir que moltes vegades és necessari començar a fer-ho per adonar-te, perquè és que no som conscients, no? I per això també és molt important en Pilates posar-li nom a les parts del cos, conèixer-te-les, entendre-les, perquè una cosa que per tu no té nom no existeix, llavors és molt difícil que la situïs i que la sàpigues controlar. I has viscut alguna transformació personal aquí de les teves alumnes gràcies al moviment conscient? Bueno, transformació personal així com molt gran, de m'ha canviat molt la vida, no ho sé, però clar, tinc alumnes que venen, fa molts anys que les tinc aquí, que venen, que estan encantades, i hi ha alguna que al principi deia no m'agrada, no la meva classe, sinó és que no m'agrada gens, m'estic obligant, i ara ja surt de la classe i m'encanta quan fan pilota, m'encanta quan... I dic, bueno, molt bé, vull dir que ara ja venen motivades i els hi agrada. Això és una transformació personal. Això és una transformació personal. Llavors també moltes que són mares amb nens relativament petits i al principi venen buscant la seva hora per elles, de deixar el nen a casa i a aquella hora em dedico només a mi. I això també és molt important. A partir d'aquí ja pots anar treballant tenint els beneficis físics, els beneficis que t'aporta l'esport, però són coses molt importants també, que el dedicar-te a aquesta estona per tu és que pensa't que sobretot les dones en aquesta societat gairebé tot el que fem al dia a dia no és per nosaltres, és pels altres, no? Llavors, dedicar-te aquesta estona només per tu, només tenir la consciència i fer-ho, doncs això que dius tu ja és transformació personal, també. És un granet de sorra. Quants petits gestos quotidians, diguem-ne, recomanaries a les persones així de cos cada dia? Bueno, a veure, primer i sobretot no ens estressem, perquè venim de 0 i volem fer 100. Tampoc, a vegades és millor anar a poc i parlo jo que no sóc així, que jo normalment quan em passa alguna cosa ho ataco des de totes les bandes. Llavors, és que t'ha funcionat? No ho sé tot. Però això és una manera de ser, hi ha gent que no, hi ha gent que es pot agobiar molt si ha de fer masses coses. Llavors, lo important és que cada dia o cada X temps facis alguna cosa i per mi l'important és que et comprometis amb el que fas. Perquè si mires de tot i tal, però no apliques res, tampoc serveix de res. Ara, a nivell de moviment, per exemple, doncs cada dia seria ideal que ens paréssim una estona a respirar i a observar com estem col·locats i col·locar bé la postura i respirar amb bona postura i com a mínim 2-3 dies a la setmana moure'ns també, que no cal que sigui una gran classe, una gran rutina, ni que hi fiqui molt pes ni res, però moure'ns una mica, sí, per mi és superimportant, que busquem la manera. Jo a vegades és que no m'agrada gens tancar-me en un gimnàs. Bueno, doncs no facis pilates o tancar-me a casa, és igual, busca, no? També fiquem-nos les coses fàcils. Si nedar m'encanta, vés-te'n a nedar.
Si jo disfruto anar a la natura, agafo una bici. Vull dir que jo faig pilates i intento posar-t'ho fàcil perquè ho puguis fer a casa, però si no t'agrada això, fes una altra cosa, però fes alguna cosa. Molt bé, t'he llegit el concepte de tenir un cos habitat i present. Pues tenir consciència, no? Abans no sé què hem comentat, que diguis que el primer pas per tota la vida és ser conscient. Perquè si tu no ets conscient de que tens un cos, de que no l'estàs... no l'estàs fent cas, si tu no te n'adones de la sort que tens de tenir aquest cos que et permet fer tot el que fas, clar, quan ens adonem d'això? Quan tenim una limitació, quan ara ja no em puc moure, quan ara tinc una malaltia no haig d'estar al llit no sé quants dies, quan em fa mal aquí, quan em fa molt mal al peu me n'adono, ostres, de lo bé que estic quan no em fan mal els peus, no? Llavors, la llàstima és aquesta, que ens n'haguem de donar quan ja no ho tenim o quan tenim una dificultat. Llavors, és molt important prendre consciència de tota la vida, per exemple, l'alimentació igual. Jo et puc dir, ostres, els meus nens porten una setmana que estan menjant fatal, però potser, com que jo tinc molta consciència, aquest menjar fatal és que com que és estiu estan menjant més gelats dels que toca, però potser alguna altra persona diu els meus mengen superbé, però perquè no té consciència i estan menjant porqueries cada dia. Llavors, si tu no tens consciència, si tu no hi has caigut o mai ningú t'ha fet veure o la vida no t'ha portat a prendre consciència sobre X aspecte, no el pots canviar, això per començar. Llavors, tu pots tenir consciència i decidir canviar-lo o no. Aquest és un segon punt. I si ho decideixes canviar, doncs també el compromís i el continuar, no? Fent això. Llavors, per mi, tenir un cos, com ho has dit, habitar i... Habitat i present. Habitat i present. El del present, ho dic, i és molt maco, però és el que més costa, també. Perquè sempre vivim en una societat que sempre estem pensant en el que hauria d'haver fet o en el que hauria de fer. Llavors, per això per mi és molt important, per això per mi fer esport és com meditar, perquè si jo estic fent un exercici que és complicat, amb un pes que em costa molt, o jugant amb l'equilibri, i estic pensant en el que compraré, me'n vaig a terra. O sigui que l'esport t'obliga, o el moviment o qualsevol cosa que et requereix un cert esforç, t'obliga a estar present, perquè si no estàs present en allò, no ho podràs fer, no? Llavors és una manera d'estar present a través del cos, fent moviment. I per exemple, la meva germana, una germana que li agrada molt cuinar, i diu que per ella meditar és quan està cuinant, perquè agafo el peix, que si que a mi no, perquè no m'agrada, però vull dir que podem agafar qualsevol cosa, i l'esport, per alguns que ens costa més paral·lelament, és que hi ha moments que sí o sí has d'estar només per allò. I si fas pilates has d'estar escoltant el que et diu la profe, perquè si no, estaràs movent la cama, però no com toca. Si no escoltes, et quedes en una... No només endarrerit, sinó que jo dic molt a vegades. Tu pots mirar un vídeo, i és una pràctica que faig a vegades a les masterclass que he fet online, que dic, aixequeu-vos i feu un squat. Un squat és una típica sentadilla, en català s'escriu amb ESQ, és molt bonic, un squat. I el fan. Dic, ara, col·loca't, separa les cames, posa pes als peus, no sé què, als ombros, no sé què, inhala, exhala, flexiona tal, col·loca el pes als talons, no sé què, tal. I ara digue'm la diferència. Entens? Una cosa és seguir un exercici que tu veus i l'altra és seguir unes indicacions que toquen, es treballa molt diferent. I presència. Clar, i et fa tenir presència perquè has d'estar. I ara, mantenint tot això que t'he dit, inhala i aixeca el braç i no sé què, i ja no estàs mantenint la meitat de les coses, però bueno, estàs intentant, exacte, estar escoltant el que et diu la professora i present, aviam, això ho tinc aquí, tinc pes als talons, tinc el moviment aquí, tinc el taló allò. Sí, bueno, sí, això també és molt important. A vegades ens passa molt, les tinc a terra. I veig una que està supertorta, no se n'adonen, dic, mira, jo ara et col·loco bé, diu, no, la teva percepció és que estic torta quan estic ben col·locada, tot això és educar-ho, perquè si sempre anem, jo què sé, amb el pes en un costat, que pot ser per moltes coses, doncs el teu cervell integra que aquesta és la postura natural no habitual. Llavors, quan et col·loquen bé, té la percepció que va caure, no? Una cosa supercomú ara és el seure malament. Ja, doncs té molt a veure, perquè jo estic molt mal asseguda, jo aquí sempre em poso una pilota o alguna cosa, o sigui, l'ideal
és seure, per seure amb poder tenir la columna neutra i que treballi la musculatura que es té que sostenir, que això el pilates ho treballa molt, haurien de treballar amb la pelvis, amb els ossos de sota la pelvis, que són els isquis clavats. Però clar, si tinc una cadireta així que m'arrodoneix i deixo l'esquena aquí i a sobre els ombros endavant perquè tinc que treballar amb l'ordinador, ja m'estic carregant tot. Ha sigut un impàs superpersonal, perquè a sobre jo tinc aquestes cadires al meu menjador. Ja. Llavors, com hem de seure bé? Doncs mira, l'ideal seria que agafis un tamboret i te sentis amb un tamboret o sigui, sense raspaller. Per què és incòmode? Perquè no estàs acostumat o seure al borde de la cadira amb les cames lleugerament separades. Pensa que si som com un trípode, tenim les dues cames i la pelvis és l'altra pota, té aquesta recta. Clar, això ja et col·loca bé els ombros, et col·loca el cap més alineat, però clar, tenen que treballar la musculatura que sosté la teva columna, que normalment no està treballant perquè està la columna arrepenjada a la cadira. Aquesta és la postura. A mi també em costa. I jo veig fotografies meves de fa 10-12 anys en què estic... Clar, he canviat molt, però tot i així encara a vegades miro fotos i a la mínima que t'agafen malament ja estàs traient una mica de gepa o... Bueno, és molt difícil perquè sempre estem això, mal asseguts en cadires que estan dissenyades perquè estiguem còmodament estirats en el sofà o de qualsevol manera. Has comentat que la gent es dona, percep aquest tema del cos quan té alguna limitació. I deies que aquest cap de setmana has estat de formació. Com cuides el teu cos i la teva energia quan estàs cansada? Bueno, aquesta també és una cosa que s'ha de treballar i s'ha de... En l'altre extrem, en les persones que ens dediquem molt amb el cos o en l'esport, de també sentir el teu cos i quan estàs molt cansada o tens moltes agulletes, doncs aquell dia no s'entrena i no només no s'entrena, també a vegades quan ets emprenedor i tal, tens una llista de milions de coses per fer, però pel que sigui aquell dia no pots, doncs també respectar-te i baixar el ritme o descansar, i això costa molt perquè tenim una societat que no ens educa per fer això. Això és una cosa que estic treballant perquè jo soc una persona molt de fer i al final fer és el contrari d'estar, no? D'estar present, de ser, no? Fer, que és com estem educats, en realitat podríem estar, no? Aquí sense fer res. És molt difícil perquè de seguida sentim tot d'incomoditats des de l'hauries d'estar fent, hauries de no sé què, no sabem què fer, no estem educats. Per això els nens d'avui en dia, malauradament també per tot el tema de les tecnologies, estan perdent l'hàbit d'avorrir-se. Jo de petita recordo que m'avorria molt, tot i que tinc 3 germans, vull dir que... però jo recordo moltes tardes d'estiu d'estar avorridíssima i mirar per la finestra o mirar per no sé què. Doncs és ideal, és com desenvolupar altres coses. Si sempre estem amb estímuls, quan desenvolupes la teva vida interior, no? Per dir-ho d'alguna manera. No sé. Doncs mira que als nens costa que s'avorreixin, o sigui, costa que fer que s'avorreixin, vull dir que no els estiguem dinamitzant activament, que si a la mínima que el nen no tinc res a fer, et dono el mòbil. No, bueno, sí, que es busquen estímuls és l'ideal, però que es busquin pedretes, llibres o jocs o no sé què, però no que els adults haguem d'estar tot el dia jugant amb ells o oferint-los una tablet o o posant-los la tele o no. Està bé que tinguin espais que quan jo dic avorrir, potser serà 10 minuts que t'avorreixes perquè de seguida trauràs de sota el llit una cosa que no sé què i començarà... Jo quan veig el meu nen de 9 anys que sento que està jugant amb 2 minutets, que jo que sé quin món interior té, doncs molt millor això que estar amb el mòbil, perquè ja està, no tinc idea del que fa, però jo el sento i es mou i va per terra, doncs és molt millor. Amb aquesta energia que tens i la presència que treballes, no? Amb el Pilates, tens algun ritual per enfocar-te en alguna cosa? Per exemple, quan has de preparar un curs o has de preparar un contingut o alguna cosa així, que has d'estar en un moment enfocat en una cosa. Tens algun ritual per això? A veure, jo enfocar-me en una cosa sola no puc, perquè el ritme de vida és això sempre... A més, és un patró també, perquè jo dic, jo funciono millor quan tinc moltes coses a fer, que quan és un patró que tinc que desmuntar, perquè disfrutaria molt més. No, i un patró també, de dir, quan només tinc una cosa... No, ostres, molaria més, només, jo què sé, ara que estic fent aquesta formació de Pilates, doncs poder-me dedicar entre setmana a entrenar moltíssim, perquè no puc, entre les classes, el no sé què, llenço un nou curs, quan entreno per mi? Doncs no puc.
Però sí que una cosa que he desenvolupat aquests últims anys i que m'agrada molt, que és el journaling, tant a nivell creixement personal, o sigui, escriure a mà coses, però també jo tinc una llibreta i els projectes, les idees, doncs m'assento. Soc molt cafetera, que també massa, també, bueno, tots tenim les nostres coses, però m'encanta. Doncs amb el meu cafè, la meva llibreta i el meu boli, i em poso a escriure. Doncs va, el títol d'allò, hi haurà una classe, i això i tal, i tinc la llibreta allà, i el dia següent apunto coses noves, tinc moltes notes i moltes coses d'aquestes, no? Abans de passar-ho com amb net en el Word o en l'ordinador, on ja ho tindré més automatitzat, escric molt amb mà, això m'agrada molt. Connecta molt. I quantes llibretes tens? Moltes. Què t'ensenya cada dia el teu cos? El meu cos m'ensenya cada dia, bueno, doncs això, l'alegria o la sort que tinc d'estar viva, de tenir un cos. És això que et deia, és que no ens adonem, no? Moltes vegades doncs jo m'agradaria viure aquí, m'agradaria viure allà, m'agradaria... El lloc on viure tota la vida és el teu cos i és a vegades el que menys cuidem, no? Amb el tema aquest que et deia de fer i no descansar mai, si el més important és el cos. Doncs també donar-li els espais de descansar. I també et deia que el cos humà és molt agraït. De seguida que li dones el que necessita o li va bé, de seguida notes beneficis. I jo això ho he viscut molt en el meu cos. I és una cosa que, o sigui, quan em passa alguna cosa de doncs ara em fa mal més aquí, o em passa això, em passa quan trobo el que fa bé, o sigui, és que dius, buah, és que mira, res, han passat 2 o 3 setmanes i ja notes el canvi, ja notes el que... És doncs això, adonar-te de la importància que té el nostre cos, de poder-lo respectar, honorar d'alguna manera, agrair-li... Anem a fer una part de tips. Vale, a una persona que vulgui començar a moure's de manera més conscient, què li recomanaries? És que qualsevol cosa, Des de... Pots fer estiraments, o pots començar a fer pilates, o pots començar a fer ioga. O sigui, aquí l'ideal seria veure si tens algun tipus de preferències per esport i una mica com és el teu dia a dia, les teves rutines, per escollir alguna que te pugui encaixar, no? Perquè és el que et deia que sí, jo vull sí o sí anar al gimnàs a fer màquines cada dia, però no tinc temps, no suporto la música màquina i no sé què, però pues, no és el que has de fer tu. Llavors, busca alguna coseta que t'agradi, que et faci una mica feliç i comença per 15-20 minuts. Tampoc no, una altra cosa, que volem començar de no haver fet res mai a anar a fer una marató o crossfit. Pues igual no toca, primer has de passar per una altra... Sí. Començar per una passejada. Per exemple, sí, tot i que tampoc és l'ideal a nivell d'esport, perquè no estaries treballant la força, però ja t'estàs movent i ja tens els beneficis de sortir a l'aire lliure, ja tens els beneficis de ventilar-te, si potser te'n vas amb amigues o el que sigui, doncs tens molts... És que és això, no? A vegades no és només vaig a entrenar perquè em surti el bíceps, sinó que té moltes altres... Com pot ser una combinació senzilla, bàsica? A veure, ja pensant en, per exemple, en les dones que necessiten desenvolupar musculatura i tal, doncs l'exercici per mi més complet és la força, l'entrenament de força. Pot ser amb peses, però també podem començar amb el nostre propi cos. Hi ha molts exercicis de pilates que treballen d'aquesta manera, però si no, el que et dic, hi ha rutines senzilles amb peses. Llavors, si està bé també fer una mica de cardio, una mica d'impacte, doncs vés-te'n a caminar, o perquè clar, córrer, no a tothom li agrada, i córrer, si no saps com córrer, també ens podem fer mal a les articulacions. Però jo sobretot diria, o sigui, amb el coneixement que tinc ara, el més important, dic dones perquè els homes ja ho fan, normalment els homes quan entrenen ja se'n van al gimnàs a fer musculatura i no sempre ho fan correctament en el sentit funcional. Hi ha una part estètica, però després hi ha la part funcional. Però sí, seria entrenar la força, i jo és que sempre et diré que tinguis consciència postural, i el pilates te la dona molt, perquè a vegades entrenem la força sense aquesta consciència i ens podem estar fent mal també en altres llocs. Fa poc vaig llegir que era una cosa que jo no coneixia i que crec que moltes dones no són conscients, que el treball de força, moltes dones que fan exercici o el que sigui per aprimar la seva d'ella, que potencia tot el sistema de cremar greixos, metabolisme, accelera el metabolisme. Que en realitat
tenim com la mentalitat de que és com per fer braços i no té res a veure. Perquè el múscul és molt més demandant energèticament. O sigui, tu pots pesar el mateix, però si tens més múscul pots menjar molt més perquè ho cremaràs molt més ràpid, perquè el múscul per funcionar necessita més calories, diguéssim, que el greix, perquè el greix és el mecanisme que té el nostre cos d'emmagatzematge, llavors està dissenyat per emmagatzemar, no per gastar. En canvi el múscul és per gastar. Per això és molt interessant fer força quan busquem també aprimar-nos o tenir més energia. A més, el múscul sosté l'esquelet, ajuda a les articulacions i el greix només li dona pes. El pilates és només per gent flexible o entrenada? No, que va. No. A més que sí que hi ha alguns exercicis clàssics o molt espectaculars, per això que et deia, perquè Josep Pilates treballava amb atletes que eren ballarins, llavors els hi podia fer les mil i una, però el Pilates s'ha estudiat moltíssim, tots els deixebles de Josep Pilates, i ara hi ha moltes escoles, i es pot adaptar molt. Al final, quan tu has desestructurat l'exercici i saps què busques treballar amb aquell exercici, el pots adaptar a les característiques d'aquella persona. I és lo ideal que hem de fer i és el que et permet també veure progressions. Comences per on tu puguis i pots acabar després o no, depèn, perquè també hi ha molta part estètica de fer un exercici així de maco només perquè el vull fer així de maco, però exacte, però igual tampoc té beneficis en aquell cos, no? I que l'objectiu no és fer-lo la primera setmana. Exactament, sí, però que igual fins i tot és això que et deia, són uns exercicis que Josep Pilates havia creat perquè com que treballava amb ballarins, de seguida podien arribar a fer aquestes coses tan espectaculars. Però quin benefici té per al cos d'una dona normal de 50 anys? Doncs cap, no cal. Moltes coses pots fer abans. Què creus que és més important? La tècnica, la consciència o gaudir? Bueno, gaudir perquè si no ja no fas res més, però bueno, és molt important la consciència, portem parlant... No, mira, inclús et diré que no, que la consciència, perquè al final el que et deia, moltes persones comencen a fer esport i no ho gaudeixen al principi, o sigui que necessites la consciència, doncs que acabaràs gaudint sí o sí de l'esport, i si no gaudeixes d'allò canvia d'esport, però sempre ja trobaràs algun que acabaràs gaudint. Però mira, potser aquí vas pillat, potser primer, com tot, el que dèiem abans. Com que l'esport es gaudeix més ja a la dutxa, després, al 90 o... Bueno, també, a més hi ha una part de satisfacció per la feina feta, però a més és real, perquè s'agreguen endorfines, vull dir que el moviment et segrega tota aquesta neurotransmissors de sentir-te bé, de tenir més energia i més alegria. Olga, hi ha alguna cosa que vulguis afegir? Que no t'hagi comentat o no t'hagi enfilat o alguna cosa? Jo crec que hem parlat de tot. Sí. No sé, això, agrair-te molt l'oportunitat de poder-me explicar, que he estat molt a gust i en principi jo crec que hem parlat moltíssim. Pues sí. Tinc dues preguntes ritual. Molt bé. Una és, què és per tu fer alquímia? Doncs, mira, parlaré a nivell personal. Per mi alquímia és adonar-me que com canvien jo, els meus fills tenen molt més marge o se'ls obre un món de possibilitats molt diferent i a part és que ho veiem molt, com a vegades dius és que aquest nen canvies tu i el nen ja canvia, perquè sobretot quan són petits estan molt lligats inconscientment al món emocional, a l'estrès i a les coses que duem els pares. Vull dir que per mi fer alquímia és una oportunitat, podem fer alquímia o destrossar-los, però amb els fills sí. De fet, fem les dues coses sempre, sí o sí, però bueno. És com molt la responsabilitat de ser l'exemple, no? Sí, però jo m'ho prenc no des de la responsabilitat, això que et deia, com des de la màgia i l'oportunitat, perquè també no sé què m'ho va dir una vegada, sembla que una professional, la Eva, que tenia aquí, que depèn de com tu admiris el món, si creus una mica, no sé, que hi ha algun tema més d'ànima i això més enllà, és allò de dir, t'han triat a tu, han triat venir a viure en aquesta època, amb aquests pares, per viure les experiències que els hi ha de tocar viure. Llavors, tampoc et prenguis tot com tot és culpa meva, però si dintre d'aquí jo me n'adono que com jo estic, com jo actuo, els influeix i ho puc aprofitar d'una manera positiva, doncs és molt agraït i molt maco. I per tu quin seria l'ingredient imprescindible per fer l'alquímia? Bueno, doncs la consciència, sobretot molt important, i amor, poder viure amb amor, agraïment, totes aquestes emocions que tampoc ens eduquen i que són la base. A mi, per exemple, em fa molta tristesa i que es parla molt, i és veritat que vivim en un món en què hi ha
molta misèria, molta guerra, molt no sé què, però no m'agrada veure-la així. A mi m'agrada veure el món o el planeta Terra. És preciós, la natura és espectacular, és preciosa i els éssers humans som natura, formem part d'això. Llavors, si ens enfoquem tots en veure-ho d'aquesta manera, doncs, bueno, el problema és les societats i els sistemes que hem creat, però jo moltes vegades ho dic, o sigui, a vegades ens costa molt veure-ho, l'ésser humà, el que ha creat, però som igual que un ocell, o sigui, som un animal del planeta Terra. Llavors hem creat el que hem creat, però si ens aconseguim veure des d'aquest punt, podem canviar molt la percepció de tot, i inclús a nivell ecològic, climàtic i tot el que estem fent al planeta. Clar, si ens sentim part d'ell, ja no ho tractaríem d'aquesta manera. I no és només que sigui casa nostra, és que som nosaltres, no? Però bueno. Molt bé, tinc un detall per tu, però primer vull donar-te les gràcies per reure'm a casa teva i per formar part d'Alquímia Organitzada. Ai, a veure, moltes gràcies. Mira, Alquímia. Això, el plom menor, jo he dit la pedra, Bueno, m'ho llegeixo després, més tranquil·lament. Uau, m'encanten les pedres i els minerals. Aquest és un lápiz lazuli perquè continuïs donant el teu missatge. Ai, m'encanta. Moltes gràcies, Eric. L'alquímia és la ciència ancestral de la transmutació. No només convertir plom en or, sinó transformar la consciència, elevar l'ànima i fer evolucionar l'experiència humana. Però cap alquimista treballava sol. Darrere de cada transformació hi ha un grup, una confraria, una banda organitzada amb un propòsit comú: comprendre els misteris i portar-los al món. Això és Alquímia Organitzada, un espai on mestres, terapeutes, creadors i buscadors es reuneixen per compartir les seves eines de canvi. No som espectadors de la transformació, som els que la fem realitat. I aquí, a cada conversa, construïm el laboratori de l'ànima, perquè quan la consciència s'organitza, l'alquímia és imparable.